Moltes vegades xerrem dels infants com si fossin els ciutadans del futur. No, és una idea incorrecta. Són els ciutadans d'ara. Estan visquent, manegen la ciutat, els pobles, viuen, tenen necessitats, troben, tenen inquietuds. Per tant, els han d'escoltar des d'ara. Clar, els nens i nines també formen part de la població i era necessari ja que hi hagués un consell a Mallorca i també crec que és molt important que la gent i els nens i nines sàpiguen que això existeix i que faré el possible perquè siguin escoltats.